Hola a tothom! Avui us porto un altre conte. I aquest conte és d'una nena que es deia Rosa. Vet aquí una vegada una nena que es deia Rosa, encara que es vestís de blau, que tenia una germaneta que es deia Blanca, encara que es vestís de verd, i totes tres, amb la seva mama, vivien en una caseta de Barcelona. I a la Rosa el que més li agradava fer era pintar. Així que cada dia, quan tornava de l'escola, treia un paper, uns quants llapis i començava a pintar. I quan acabava, el que més li agradava era portar-li a la seva mama i dir-li: mira, mama, mira què he fet. I la seva mama li deia: oh, molt maco, oh, sí, molt preciós, Rosa, però què és? I la Rosa li deia, com que no ho sabia, normalment li deia la primera cosa que li venia al cap i deia: una casa. I la Rosa, i la mama deia: oh, sí, ja ho veig, molt bé, el posaré a la nevera. I sí, dit i fet, la seva mare agafava el dibuix i l'enganxava a la nevera. L'endemà, quan la Rosa havia d'anar a l'escola, va pensar que potser a la seva mestra també li agradaven molt els seus dibuixos. Potser li agradaven tant com a la seva mama. Així que va agafar un dibuix que tenia a casa i va decidir portar-li a la seva mestra. Va fer un xurro, així, i se'l van portar. Adéu, mama, fins després. Adéu, Rosa. I va arribar a l'escola. Oh, hola, Rosa, què portes? Ai, que em caic. Què portes aquí? T'he portat un dibuix, és un regal. Oh, a veure. I va obrir aquell paper i va dir: oh, que maco, preciós. Però digue'm, què és? I la Rosa, com que no ho sabia, i va dir la primera paraula que se li havia passat pel cap. I va dir: un ocell. I la mestra va dir: ah, molt maco, molt preciós, però digue'm, on són les ales? I el bec? I les potes? I la Rosa es va quedar així. I va dir: no ho sé. Ja, un altre dia, recorda't de fer les ales, i el bec, Però és molt maco, me'l posaré a la meva carpeta. Sí, me'l guardaré a la meva carpeta. D'acord. I dit i fet, la mestra va agafar el dibuix de la Rosa i se va posar a la seva carpeta. I aquella tarda, quan la Rosa va tornar a casa seva, la seva mama li va dir: Rosa, avui tenim una sorpresa. Vindrà l'amigueta de la Blanca. Sí, te'n recordes d'aquella nena que es diu Berta? Amb la seva mama vindran a berenar, d'acord? Ah, d'acord. Apa, doncs, ara de seguida vindran, vés-te preparant. I sí, al cap d'una estona van trucar a la porta. Hola, què tal? Ja som aquí, venim a berenar. Ah, molt bé, passeu. Va, nenes, per què no dibuixeu una estona que nosaltres anem a preparar el berenar? I sí, la mama de la Rosa i la mama de la Berta van anar a preparar el berenar. I mentrestant, la Rosa, com que li agrada molt pintar, va treure els dibuixos, va treure un paper molt gran i va començar a dibuixar. I mentrestant, la seva germaneta Blanca i la Berta, que eren molt bebès, s'ho miraven tot amb uns grans ulls i tenien moltes ganes d'agafar el rotulador i posar-se'l a la boca, però com que eren molt petites, la Rosa no els hi deixava. I quan va acabar, va ensenyar i els hi va dir: què? Us agrada? I les dos bebès, com que no sabien parlar, van dir: ué, i no van dir res més. I a la Rosa, quan ho va veure, li va agafar un tip de riure i va dir: d'acord, i va continuar pintant. Li va donar la volta al paper i va seguir pintant. I un altre cop ho va tornar a provar. Va dir: que us agrada? I les bebès van fer: ué. I a la Rosa li va tornar a fer molt de riure. I van seguir pintant una mica més per aquesta banda. I aleshores
Van arribar les dues mames que ja havien acabat de berenar, de preparar el berenar. I van tornar. Oh, Rosa, que ho has fet tu, que has estat pintant? I la Rosa va dir que sí. I què és? I la Rosa va pensar. No ho sé, però no importa, m'ho he passat molt bé. Ah, molt bé, va dir la mama. Estupendo. Doncs vinga, que el berenar ja està. I així va ser, com van deixar el dibuix de banda, i totes aquelles persones van començar a berenar. I s'ho van menjar tot, van gaudir molt, i quan es va fer tard, la mama de la Berta i la Berta van marxar. Adéu, adéu, adéu. I sabeu què? Que diuen que des d'aquell dia la Berta, la Rosa, juga molt a pintar, però ja no li preocupa gaire si els adults saben què és. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.